Intervindrà l'Angelina Vergés, i el Joan Bregadà ho farà després, perquè té un compromís personal i ens haurà de deixar l'Angelina. Per tant, l'Angelina parlarà de la seva vessant com a professor de català per adults. Em sembla que algú té una mica de corrent d'aire aquí perquè hi ha una finestra, després ajustarem la finestra perquè em sembla que hi ha una mica de corrent d'aire. Sí, si la vols. Gràcies, Anna. Angelina, endavant. Hola, bones. Jo, per fer la meva intervenció, he tingut que buscar el calaix dels records, perquè m'he de situar a l'any 1968, que jo tenia 13 anys i estava estudiant tercer de batxiller al Col·legi de Sagrada Família. O per amigues o perquè a casa meva se'n van enterar, vam saber que als baixos de la Caixa de Pensions per a Vejez i Ahorros es donarien classes de català que les faria el professor Ramon Turull. I, a casa meva, allà que m'hi porten, perquè en aquell temps no hi havia extraescolars. Llavors, hi anàvem, jo recordo que hi anàvem un grup bastant nombrós de gent jove, perquè teníem 13 o 14 anys, més aviat jo recordo les amigues, i senyores de l'edat de la meva mare, diguéssim, senyores ja que podien ser la meva mare, no dic noms per no quedar malament. I llavors, per mi va ser el primer mestre que em va ensenyar a escriure català, perquè jo parlava català amb la gent al carrer, normalment, ni que podíem parlar algunes paraules que les fèiem, eren castellanes, però les catalanitzàvem. Per exemple, nosaltres dèiem bussón, o me'n vaig als columpios, i quan eren els engronxadors o era la bústia. I llavors, a les monges, tot el que estudiàvem, amb les companyes parlàvem en català, però tot el que estudiàvem era en castellà, menys quan fèiem la classe de francès o llatí. Doncs bé, jo penso que per mi va ser un professor, com que eren unes classes, per dir així, gratuïtes, va ser un professor amigable, que tenia molta didàctica, a la vegada també tenia un sentit de l'humor que era un pelet irònic. Nosaltres tot ens feia riure. Quan feia classes estàvem sèries, però quan feia una broma, res, i a mi ens ho passàvem bé. Jo realment era una activitat que hi anava a gust i a sobre vaig aprendre a escriure en català, perquè tot el poc que escrivia, no escrivia lo normal, però tot era en castellà, o si escrivia en català, feia tantes barbaritats o escrivia tantes faltes que quasi era intel·ligible, quasi no s'entenia. Doncs bé, per exemple, ara us explicaré alguna anècdota i també ens donava algunes pistes perquè nosaltres ens en recordéssim de coses per fer-ho ben fet. Per exemple, ell deia, que això m'ho ha dit una companya, diu, l'apòstrof sempre a la dreta, com més es pugui a la dreta, per saber quan havies de posar l'apòstrof. Doncs, un altre dia, per exemple, deia, demà, quan sortiu al carrer, a la primera persona que trobeu, li dieu, escolti, vostè, em podria dir on és la bústia d'aquest poble? Diu, a veure on es porten, a veure on aneu, perquè molta gent no sabia el que era la bústia en aquell temps. Tothom deia bussón. Llavors, també, un altre dia, ens explicava la X. La X té un so més característic. En català es pronuncia com tirant a una S llarga. Per exemple, xampú, xocolata. I llavors ell va anar dient ximpancé. Llavors, ja us he dit que hi havia moltes senyores de l'edat de la meva mare, que en aquell temps eren molt joves, I llavors hi havia una senyora que estava per allà, que anava repetint per en recordar-se'n, suposo, perquè volia aprendre el vocabulari. Ximpancé, ximpancé, ximpancé. I surt el senyor Turull i li diu, mira, nena, diguis mico que acabarem abans. Doncs realment us ho dic, en aquestes classes jo vaig aprendre català, però m'ho vaig passar bé. Mai, penso, si no estava malalta, mai vaig faltar en aquestes classes. Era per amor a l'ara, Vull dir, no hi anàvem obligades per passar un examen, hi anàvem per aprendre la nostra llengua, la llengua materna. I, jo penso que va ser un bon professor, jo en tinc molt bon record, i per mi
sempre li agrairé que va ser el que em va ensenyar les primeres normes gramaticals del català. Molt bé, gràcies, Angelina.